Aquest proper dilluns, coincidint amb la festivitat de l'1 de maig, el Club Vòlei Aloges Porqueres celebrarà una nova edició, la cinquena del torneig de vòlei mixta 4x4 al pavelló de Porqueres. Per conèixer una mica més aquesta activitat i també doncs, el club, tenim avui amb nosaltres la Núria Díaz, que és membre de la Junta del Club Vòlei Aloges Porqueres. Núria, com sempre, benvinguda. Gràcies. Bé, cinquena edició del torneig. No sé si el doneu ja per consolidat tot i aquesta relativa joventut. Sí, bueno, sembla ser que la gent ja l'1 de maig l'espera. Per tant, ja el considerem com a consolidat. Molt bé. La data de l'1 de maig, que és la que heu establert ja des del principi, és per algun motiu especial que vau triar l'1 de maig? Doncs al final és un dia festiu que ja sabem que la gent té festa, té disponibilitat, cau com cau, aquest any han caigut en 3 dies seguits, per tant coincideix amb cap de setmana i un festiu, pensàvem que potser això podia fer afluixar la participació. No ha estat així, caigui quan caigui, tenim equips interessats, per tant mantenim aquesta data perquè veiem que ens funciona. I una mica quin és l'objectiu del torneig? Fer difusió del vòlei, fer difusió del club? Doncs la veritat és que va començar com una jornada festiva, els jugadors i jugadores tenien ganes d'organitzar alguna cosa conjuntament i això ha anat continuant i és com una festa de club, inclús participants, o sigui, jugadors i jugadores del club doncs, acaben fent equips i poden jugar i a la vegada som els mateixos organitzadors, ens ho muntem tot, vull dir que també és una festa per nosaltres. Molt bé. Requisits una mica del torneig. No sé si és... entenc que sí, que deu ser no només per gent del club, sinó que deu ser oberta a tothom, vull dir que deu venir gent de fora i en tot cas és per gent que només estigui federada o pot venir qualsevol persona? Doncs pot venir qualsevol persona. De fet, vam començar que només hi havia una categoria, llavors sí que veiem bastantes diferències i era difícil doncs, que tothom se sentís a gust. I vam acabar separant dues categories, era categoria or i plata, però no has d'estar federat. Vull dir, tu jugues, tu en funció del nivell que tu consideres que tens, t'apuntes a una categoria o a una altra. És a dir, tu pots tenir el teu grup d'amics i venir... Sí. A més, com normalment al vòlei juguem 6 jugadors o jugadores dintre de la pista i en aquest cas són tornejos lúdics, que són 4 jugadors. Per tant, és més fàcil que tu puguis trobar 4 persones per formar equip. En tot cas, el nom ja ho diu, que aquests equips han de ser mixtes. Llavors, de quants integrants? Perquè entenc que en juguen 4, però els equips han de tenir alguna persona més per si hi haguessin lesions, alguna cosa, de quan han de ser els equips? Exacte, poden ser de 4 fins a 6, que al final si són més persones doncs no, tothom no acaba jugant per igual, són partits curtets de temps, per tant, entre 4 i 6 persones seria el número adequat. Bé, en quant a inscripcions, imagino que si el torneig és dilluns les devíeu fer anticipades per poder doncs, muntar i organitzar tot el que es necessita d'un torneig d'aquestes característiques. Com ha anat el tema de participació? Doncs bé, nosaltres, bueno, com comentem, és la cinquena edició. La primera edició vam tenir uns 15 equips i unes 60 persones inscrites, ja per nosaltres ja va ser un èxit. Hem anat augmentant edició rere edició i aquesta edició doncs, hem hagut de tancar... Vam començar les inscripcions molt tard, que pensàvem que no tindríem prou gent. A més, com he dit abans, coincidint que és un dilluns, que pot ser que la gent agafi 3 dies seguits, podia baixar participació. Però bueno, la nostra sorpresa va ser que en 2 dies havíem de córrer a tancar inscripcions perquè no podíem agafar tants equips. Inclús ens escrivien per mail, per Instagram, les inscripcions mateixes estaven saturades i vam haver de tancar. Vam tancar amb 24 equips. Per nosaltres això és un rècord, arribant al centenar de persones inscrites i són persones que venen de tota la província de Girona. Inclús no sé, alguna edició hem tingut gent de fora de província, per tant, arribem bastant lluny. I això per nosaltres ha estat un èxit. De fet, en algun comentari que hem anat fent amb altres membres de la Junta dèiem, bueno, potser un altre any hem de fer més d'un dia. Molt bé. En quant al torneig, alguna cosa més que ens hàgim deixat de comentar? No, comentar això, que és la cinquena edició, que és una jornada festiva, bueno, hi haurà servei de bar, a més la gent també pot dinar allà i serà com una jornada lúdica que es pot anar a veure, conèixer l'esport i bueno, veure el que és.
Molt bé. Doncs, un cop comentat el torneig, sí que volia aprofitar la teva presència aquí perquè possiblement, amb la gran oferta esportiva que hi ha al Pla de l'Estany, potser sou un dels clubs menys coneguts que hi ha. En tot cas, explica'ns com esteu a dia d'avui, com està anant, per exemple, la temporada actual a la Loja Esporqueres. Doncs, aquest any tenim 3 equips de base i 2 equips sèniors. És el primer any que hem federat a un equip, els altres equips estan jugant a lligues del Consell Esportiu i els equips sèniors juguen a una lliga mixta, lúdica. Amb tot això, bueno, comentar que és una entitat que no busca resultats, sinó que la gent estigui a gust, que s'ho passi bé i tanta gent com puguem agafar, doncs benvinguda serà. Sí que és veritat que tenim un gran nombre de persones que volen entrar al club i no podem donar resposta perquè al final és un esport que és poc conegut aquí a la comarca, és l'única entitat que hi ha de vòlei, sí que és un esport conegut arreu, però aquí hi ha poca tradició, llavors ens trobem amb una manca d'entrenadors i entrenadores i a la vegada manca d'espai. Com ja us deveu imaginar, és un espai on necessites poder posar-hi els dos pals de vòlei amb la xarxa. Aquesta instal·lació només a hores d'ara la podem fer a Porqueres. Ja tenim unes hores d'espai d'entrenament reservades, però bueno, si volguéssim créixer, evidentment hauríem de tenir més espai per jugar i més equip tècnic. Llavors, bueno, tenim llistes d'espera que algun dia les podrem atendre. Molt bé, doncs en tot cas, bona notícia, perquè tenint en compte doncs, el que dèiem, la gran oferta esportiva que hi ha a la comarca, no tenir manca de jugadors o de jugadores, al contrari, tenir més demanda de la que es pot assumir, doncs sempre és bona notícia. En tot cas, doncs, Núria, moltíssimes gràcies per venir, que vagi molt bé aquesta jornada de l'1 de maig i, evidentment, doncs, convidar tothom que s'acosti al pavelló de Porqueres. Exacte. Esperem que tothom pugui gaudir. Perfecte, gràcies. A vosaltres. Molt bé, doncs ja ho saben, si no marxen o si dilluns han tornat ja en aquest pont de l'1 de maig, es poden acostar fins a Porqueres, on s'hi estarà celebrant aquesta 5a edició del torneig mixte de vòlei 4x4 que organitza el Club Vòlei Aloges Porqueres.